Salutacions, molt bona vesprada des del trinquet municipal, perdó, des del frontó municipal del Puig, i benvinguts a la gran final de primera categoria d'esta 25 edició del Trofeu Diputació de València. Van enfrontar-se els equips del Racó, la Pobla de Vallbona, encapçalats per Pasqual i Sarso, i portaran com a reserva d'ànim, contra l'equip local, Limar el Puig, on juguen Salva i Montesa, i on tenen de suplent a Puigol. Hem de dir com van arribar els equips fins a la final. La Pobla va eliminar el potent equip de quart, encapçalat per Zacarías i Lemay, i el Puig va deixar fora a Buceros, a Enrique i a Adrián. El trinquet que està ple de gom a gom, i tot seguit, a ritme de Dolçana i Tabaret, fan acte d'aparició els dos equips, el Puig que vist de blau, veuen en primer lloc a Salva, el jugador a Mulleres, per darrere el veterà Montesa. Hem de dir que Salva té 44 anys, Montesa en té 38, i ahí tenim els seus jugadors de la Pobla de Vallbona. Per davant va Pasqual Balaguer, 28 anys, juga de punter, té una forta pegada, i per darrere ve César Zarzo, més conegut per Sarso, que jugarà de res. Tindran en la reserva a Dani, i ahí tenen a Montesa, Miguel, jutge. Miguel el jutge, Pasqual Balaguer, César Sarso i Dani, i ens acompanyarà en els comentaris Conrado Ferrando, adjunt a la presidència de la federació. Conrado, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bon, bona vesprada. Tenim el frontó ple de gom a gom, com ho reflectís la imatge. Efectivament, i esta final de primera és en la culminació de la festa del frontó i de les finals dels clubs que ja ahir se jugaren unes quantes, i ara este matí s'ha acabat també en la final de segon i ara en la final de primera. Ara després donarem els resultats. Això és el que anava a comentar, que durant dos dies així a... al frontó del Puig, pues, hem vist de la final de juvenils, de la de quarta, de la tercera, i aquest matí en la prèvia hem tingut oportunitat també de veure un duel fratricida a tot poble. Sí. L'equip va contra l'equip B. Tenia que guanyar Meliana, per precisió. Bon, pues, ahí tenim els protagonistes. Tu, que has sigut tota la vida jugador de frontó, encara has tingut oportunitat de jugar en els teus dos homes de blau. Tota l'anècdota. Sí, sí, bueno, no, l'anècdota va ser que... que és el primer campionat que jugàrem de federat, i és jugar així un partit de xirivella, que jugàrem contra Salva i contra Montesa, i bueno, va crear una palissa que es quedarem a soles, es quedarem en 25 o 26 tantos, perquè els dos eren joves, entonces, i parlant de paritats, i en la potència, com ara està, ara jugàvem. Molt bé, i a l'hora d'avaluar una partida ja siga de frontó, de l'espat, de la modalitat que sigui, el primer que tindrem en compte és el recicle. Parla'm una miqueta de les característiques del frontó del Puig, perquè és un frontó i dona la sensació de modern. Està fent-se la rebella, manaran rojos que traurà. Això és un avantatge també, sempre, no? Traure és un avantatge, perquè traurà Pasqual, i Pasqual té un traure molt fort, i bueno, pot ser la iniciació d'aquest sac de Pasqual. Jo crec que aquesta parella de Ros confia en el traure de Pasqual més que en altra cosa, perquè els altres de la parella blava i un poquet de cina de dreta, no? Un poquet de cina en el color. Blau des de la sèrie. Sí, això no tenen moltes de frontó, doncs ja tenen ells, i xulo molta pilota. Parlem de lo que és el frontó en si. El frontis com el veus, el pis, el rebot. Sí, si la canxa té uns 24 metres de llarg, en rebot de cristal, una grossària, no sé, que tindrà 2 centímetres, i d'ample té 6 metres, fora 9 metres. El rebot pareix que el fa prou bé, el ser de cristal pareix que el fa prou bé, aunque quan la pilota ve en efecte, indudablement, així el cristal agarra més efecte que en una paret normal de rebot. Tenim així també dos il·lustres convidats, Juana Forés, que ve de la subsecretaria de Governació, i l'alcalde de Casinos, Miguel Espinosa, que també tenen participació, i l'alcalde, president de la federació, Daniel San Juan. Efectivament, sí. Tres equips de Casinos han estat jugant aquest campionat, que per cert ho fan molt bé, i allí tenen una escola també estupenda i moltes ganes de la pilota baix. L'equip que més jugadors té federats és Quart de Poblet, no? Que tenia un total de 11 equips. Com sempre, Quart de Poblet és una escola que és de frontó fonamentalment, que allí no hi ha trinquet, en Quart de Poblet i tot el món. I és una escola que s'ha portat des de l'inici de Joaquim,
pues perfectamente y allí siempre quedamos muy chulos. Bien, podemos decir que aquí encara está el gran Antonio Núñez, que ya es nascut en Quatre Poblets, encara que se ha fincat a Moncofa. Sí, efectivamente, Antonio Núñez es el surdo de oro que ell ve de Frontó. Se ha fet aquí, en l'escola de Quatre Poblets, i ve del Frontó, quan sempre diuen que un surdo en Trinquet no... En fi, pareixia que no quadrava molt bé, no? Però que ell, doncs, efectivament, s'ha fet el Trinquet i és un professional com la Copa del Pic. Bé, ja estàvem provant la pilota. Dis-me el tipus de pilotes que n'hi ha ací, com s'acoblen també al Frontó, perquè estàvem parlant que del frontis pot dir-te una miqueta de mentires, no? Depenent si partirem en dos meitats... Sí, bueno, el frontis pareix ser que de la meitat vertical del pacabaix a la dreta, la paret està un poquet més forteta que la part del muro, de l'esquerra, no? I entonces la pilota pareix que isca més forteta per la part dreta que per l'esquerra. Per l'esquerra pareix com si, no sé, com si encara la paret s'esclafarà un poquet, eh? Però, bueno, això és el que donen a entendre les pilotes. Les pilotes aquestes, indudablement, són pilotes fortes, pilotes que tenen molta força per part dels jugadors. Ara, de moment, estan provant, encara no va de bo. I la gent que no s'assusta, perquè encara que diguin, han fet la presentació, els jugadors han calfat, siguin calfats, ja portàvem més de mitja hora el frontener i fora, calfant, i ja és que entran els braços calents. Així tenen les característiques que Salva, que juga darrere, Montes davant, doncs Salva procurarà passar des del pal i procurarà que no quedi mai bo. Va de bo. A la teta, Pasqual. Primera pilota que toca Salva. Entra en escena Sarso. Torna a veure Pasqual. Com a morra la pilota. Era mortal de necessitat. Salva que puc solventar la situació. Què listo és este Pasqual? Com va buscar l'efecte a dos parets? I este sí que té xip de Frontonero. Claro, és que tiene un conte que també s'ha criat en un Frontó. El poble que ve, el poble de Frontó, que allí és particular d'ell. Va fer son pare, un gran jugador de Frontó. I molta afició en ese poble. Ell pues ha seguit ixa, diguem, ixa forma de ser de son pare. Pues a ser-ho davant de Rojos. Ja que veure quina teta més benignada té Pasqual. Vinga Montesa. Demana Pasqual. Guarda les esquenes. Salva Montesa. Està jugant Pasqual. Posidieta a la muralla de Pasqual. I entra Franca a Pasqual. Que s'equivoca esta vegada. No, és que té que medir. Si els dos pares de Pasqual que té molta força, la té que medir perquè indudablement ha passat com ara. Té la feta mala, però no s'ha faltat molt fort. 1-2. És difícil medir la vegada. Si el Pasqual que té molta força, la té que medir perquè indudablement ha passat com ara. Té la feta mala, però no s'ha faltat molt fort. 1-2. És difícil medir la vegada. Té la confrontació del xoc. 1-2 és un punt per als blaus, dos per als rojos. Rectifiquem a tots el marcador. És 1-2, eh? 1-2, tranquils. Ara es canvia. I farà la treta. Montesa. Toni Montesa. Montesa també té bons. Tanda. Com la mata. Mare. Montesa. Montesa té tres pecats de jugador. Esquerra, Xovaquillo, Olea, va ser un xoc completíssim. Me recordo una miqueta la forma de traure de l'espai, no? Sí. Quan traus de l'espai? Li parles d'un traspall i peguem de volea, no? De volea o de braqueta, també, li dic. Veurem, per exemple, li agrada traure de braqueta. Aquí està Sauret, Salvador Seguí i Montes. Silenci sepulcral. Sí, sí. Entret, Pasqual, dificultats per a Salva, que la Salva, valga la redundància. Està jugant Pasqual, l'altra muralla, Salva pel centre del Frontó. Sarso, buscant dispeus a Montesa, buscava Raconar. Ara canvia la trajectòria Salva, Pasqual. Allà està Montesa, li se queda plantaeta a Sarso. La Salva. Aquesta pot fer efecte, ben jugat per part de Sarso, Montesa. S'ha equivocat. No, que ha sigut bona. I quina pilleria té Montesa. És que Montesa també té el cap xalat ahí davant i també busca les dues parets com Pasqual. És que són els dos jugadors punters que més saben de Frontó. I per tant busquen el 15.
Montesa es como un davanter de esos que saben moverse en el área. Montesa juega en todos los terrenos, trasero, naturalmente. Y buscarle, tirar la pilota no está al contrario, no puede arribar. No de frontó. Escala y corda, chor de pilota valenciana. Que fa, agarra una pilota. Que es falta, la segona es la balanza. Cosa que... En el fútbol no pasa. No, en el fútbol y en la pilota basta. Que es valenciana. La que més transcendència té, no? Mediàticament. Sí, Alba, Aitua Pasqual, de la sorpresa de Montesa. Que fenomeno Montesa. Sense despentinar-se, com el Rovellet. A més, com t'he medit el frontó, no li pega força, només l'acompanya. I al acompanyar-la, l'entra, no la tira fora. Us hi vaig anar apuntant desparcials, 5 a 5, per tant, vol dir que... Més igualada no pot anar la cosa. Recordem també que és a 41. No sé, i això com... El públic està expectant. Mare Déu, que treta. Mira, classe de la Sansó. Però això passa com en el trinquet. A vegades dius molt i 15 de la 3. Ahí està Pasqual. Salva. Salva la cosa de muralla. Però s'ha quedat tanta... Segure la palmita de Salva. Ai, ai, ai. Quina pilota tornat Salva. Quina pilota tornat. I es pot passar... I ara... Té el pensament molt gelat, la cap el té molt gelat, i pensa. Certament, Pasqual, mare Déu, com l'ha tallat. Salva per terra. Puja Sarso. I oblida una miqueta el rebotet a Salva. Ara la pot jugar Montesa, esquerres, a la mitja volta. I entra Sarso. Ahí està Montesa, plantadeta per Pasqual. Pasqual li pot inventar alguna cosa. Buscant-li els peus a Salva. Salva, que s'espolsa. I entra la pilota Sarso. Ara plantadeta per a Montesa. La vol picar. Ahí està. Buscant l'efecte a les dues parets. S'ha dirigit al raconet. Sarso. Montesa. Pasqual que la salva. Quina pilota acaba de poar. Montesa. Pot arribar. No n'hi ha de saeta. Però mira, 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 mira. Montesa. En plan mestre. 7-8. 7 blaus. 8 blaus. Et salva... Mira, ara que la tenia bona. Perquè anava a fallar, bueno... Salva l'ha passat com ha pogut i allà l'he fet un estrany. I clar... 8 a 11. Està votat, està de botella, però no vota. Es queda esperant-la... Mira-la, mira, se queda i passa el fang. El que estem suportant és molt bé la calor, eh, en el trinquet. Sí. Per estar en el mes de juliol, 5. Pasqual, mira. Molt, Salva. Que Salva, per terra i tot, ahí està Joan, Pasqual. Demana Montesa, a punt d'arribar. Des del cel a jugar, Sarso. La posa muralla, la palma de Salva. I ara, Sarso. I se n'ha fallat. Sí. Dir-li als espectadors o als que s'incorporen per primera vegada que en la pilota valenciana sempre cantem arreglo qui fet el 15 o el tanto. Sí, sí, el tanto. Sí, sí, sí. El qui fa, hi ha que cantar el qui fa. Perquè així un que ho coneix... És antiga que el futbol. És que tot gira en torn d'una pilota. De l'època dels grecs i dels romans. Allà no crec. Allà no crec. I el més fàcil que hi havia per a jugar era una pilota i una paret, o dos xiquets, ja ho està. Unes soles? Sí, unes soles. Ja, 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 ja. Jo he vist a Sara sola entrenar, sí que és de cal. Diu, jugueu contra la paret, que la paret sempre vol tornar bé. Diu, perquè si vols dir que ara vosaltres que pilotegeu, no feu el que vos dic, ja voleu anar a matar. Diu, que així que s'encareu a la paret a un punt i la paret sempre te la torna. És el Joan Pasqual, que l'erra. I els blaus que van retallar-se. Sí, se nota molt, si no està... Merma molt. Els ajuts. Que punt de cara que fer. Igual de 13. Des del 5x5 no estava igualada la partida. És ara l'hi ha de fer els dos conseguis esquerra dels parets. Templava. Allà va la treta Montesa. De Pasqual, Salva, tampoc va tenir un compromís. Mira, encara ha passat, bona. I ara Pasqual.
Ui, con la mata.